Obre la porta del cel, on les paraules volen. Hola, som l'Oriol, la Marta, la Gemma i jo, l'Adrià, i us presentarem un treball de física i química sobre la velocitat del tir parabòlic. Esperem que us agradi. Només amb tu. El nostre objectiu és calcular dues velocitats amb angles diferents. La nostra hipòtesi és que com més angle tingui, més alçada agafarà i menys abast, i en canvi tindrà menys abast. Però si l'angle és més petit, menys alçada tindrà, però en canvi tindrà més abast. El material que farem servir és un goniòmetre, una cinta mètrica, Una pilota de tennis i una fona. Només amb tu. M'he quedat mirant com respirava i he tornat a ser com aquell nen. Ha sortit el sol mentre parlàvem i hem aconseguit que pari el temps. He rigut com mai havia pensat, m'he sentit d'allò més desitjat. Hem jugat a ser interessants i han passat 1000 hores a aquell bar. Només amb tu els dies són més fàcils. Només amb tu les hores se m'escapen entre els dits. Només amb tu les hores passen ràpid. Només amb tu, només amb tu, només amb tu. Mai he sapigut el que pensava, l'he estimat desmesuradament. Creu-me, no fan falta les paraules, hi ha silencis que et fan més valent. Només amb tu els dies són més fàcils. Només amb tu les hores se m'escapen entre els dits. Només amb tu les hores passen ràpid. Només amb tu, només amb tu. Obre la porta del cel, on les paraules volen, on les paraules volen. Obre la porta del cel, on passaran les hores. Només amb tu. Obre la porta del cel, on les paraules volen. La nostra hipòtesi era certa perquè com menys angle fiquem la pilota, més lluny arriba però amb menys alçada. I com més angle, la pilota arribi més amunt però amb menys distància. I per això la nostra hipòtesi era certa. On les paraules volen. Obre la porta del cel. Nosaltres creiem que en aquest treball hi ha una cosa a millorar, que és que no sempre podem tirar amb la mateixa força. On passaran les hores. Només amb tu, només amb tu. La nostra valoració d'aquest projecte és positiva, ja que hem après a calcular la velocitat i Els dies són més fàcils. Només amb tu les hores se m'escapen.